Ha canviat molt. Ja ho explicarem. Durant el desenvolupament d'aquest partit, amb molta entre l'estat espanyol i l'estat francès, aquí a la Jonquera. El Barça, que ara ja jugava mitjançant, recupera la Unió Esportiva a la Jonquera, que, com dèiem, ha confegit un equip aquest curs per intentar recuperar la seva plaça a primera catalana. Compte que hi va aquí Juan de Fuentes, prova el llançament desviat aquesta acció, però Pagals ja ha pogut arribar amb el seu equip. El Barça, que ara està concentrat a Las Vegas. Ja ho expliquem de seguida, perquè Txus Alba intenta marcar el primer gol, però apareix, es llença, i n'ha de ser l'acció que acabaria amb el 0-1. El xut amb la cama dreta, tot i que ha de retrocedir de posició, toca amb Àlex Carbonell, demana calma, Carbonell amb la cama dreta, la posa per Txus Alba, passa a l'interior, per Juan de Fuentes, ha acabat intervenint de miracle, pràcticament en sortida de 3, de nou pilota per Mica Mármol, amb la cama esquerra de primera Txus Alba, ha descarregat sobre Juan de Fuentes, s'endú el refús amb l'exterior, i tornava la pilota Txus Alba, jugador nascut l'any 2002 a la capital del Senegal, el Dakar. Aquest és Txus Alba, la posa a l'esquerra sobre Juan de Fuentes. Com poden veure, torna a ser esfèrica pel Barça, amb la cama dreta Arnau Casas. El control una mica llarg, però finalment encara la domestica Txus Alba, la canvia de sector. Camí del 25 d'aquesta primera meitat, el Barça a la recerca del primer gol, a la percaça del primer. Com de la centrada, Txus Alba, rasa, frontal de l'àrea, Fermín López, prova el retall, no pot impactar la pilota, intenta carregar la cama Carbonell. Mármol, Mica Mármol, que rep pressió amb la cama esquerra, una mica pràcticament amb efecte liftada aquesta pilota amb el control de la Unió Esportiva de la Jonquera dels Estats Units, com per exemple Pablo Torre, tot i que també podria ser que acabés jugant amb el primer equip, ja ho veurem, perquè és un jugador amb moltíssima qualitat. Llançament, una mica amb la puntera, no se n'ha sortit, tenia un bos d'adversaris, no hi ha falta, recupera el Barça de forma de cantonada, que ja posarà ràpidament en joc Txus Alba, des del quart de cercle, en curt, Juan de Fuentes, Txus Alba de primeres, prova la centrada molt tancada en dos temps, se combina de primeres Carbonell, també el primer toc, Sergi Rosanes, compta Gailán, s'incorpora Fermín López, centrada rasa, i veurem aquesta acció que acabarà, sembla que en fora de porteria, podrem escatir, aquí tenim la centrada de Fermín López, i està Txus Alba, que estava mal col·locat, Fuentes, en un contra un, no encara, la toca amb l'exterior per Txus Alba, Alba busca algun soci, aquest és molt millor picar un córner, un xut de gom, un xut de cantonada, com vostès vulguin, quan de seguida arribarem al minut 40 d'aquesta primera meitat. Compte la centrada, el primer pal, el cop de cap defensiu a la frontal. Es col·loca bé les mitgetes, bé les canyelleres. Txus Alba, que ara intentarà sorprendre la barrera de la Unió Esportiva de la Jonquera, també a Sergi Jué, ho ha intentat sense èxit, tot i que amb bona intenció Àlex Carbonell. I va Txus Alba, prova el llançament, Txus Alba contra la barrera. Hi ha una falta en atac, marca l'àrbitre.